autoproclamat president de Mallorca, si no m'equivoco. Bé, de Mallorca, i m'atreviria a dir que dels països catalans i fins i tot dels forasters que me tolerin també, que el seu president no hi ha problema. El personatge és un poc caòtic, i sí, entre la mallorquinitat, la gastronomia, que crec que mos defineix molt en els mallorquins, va néixer aquest personatge, no? I al final ara ja pontific de tot. No? De tot. Sense cap coneixement ni un, en la majoria d'ocasions, però pontific, perquè me dóna la gana, saps? No podem viure puristament les 24 hores del dia, 7 dies de la setmana, perquè seria un avorriment. En Joan Viudès, en el que em diu una forta abraçada des d'aquí, en cada crítica que me fa no fa altra cosa que legitimar la meva condició de president. O sigui, l'existència d'una oposició me legitima com a president. No per dimitir, no pens convocar eleccions, perquè la gent vota equivocadament, i ja t'he dit que és hereditari i que el meu fill heredarà, si vol, aquest càrrec. Si vol, Si vol, naturalment, sempre llibertat. Quan vaig veure que aquest personatge agafava un pot d'empenta, també me vaig preparar perquè me caigués qualque tempesta forta damunt, no? Perquè també has de ser conscient que quan entres en aquest joc, i més perquè les xarxes socials són el que són. Efectivament, són el que són, i la gent, des de l'anonimat, des d'un conte, des d'un ou, ho té molt fàcil per pegar, i de vegades pegar fort, no? Però són casos contadíssims. O sigui, jo estava preparat per una tempesta que no ha arribat encara. De vegades qualcú que te pega qualque endenat. Com sempre, sí. No, 4 comentaris desagradables i tal, però la gent entén el que és això, entén que al final és humor, sempre hi ha un rerefons que moltes vegades sí que hi ha un missatget, sí. però que al final és humor és el joc aquest, no? També. I que ho fas per desengressar, no? Sí. I crec que en aquest moment l'entreteniment és més necessari que mai, la desconnexió, és que no t'estiguin bombardejant de si constantment si hi ha una persona més suci, si n'hi ha una manco, si les restriccions. Això entreguem el Som Divendres d'Or. Jo crec que és el primer que entreguem en persona, tot un honor. Esperem, no sé, que el posis al lloc més adequat, no sé, al lavabo, per exemple, pot anar bé? No, això és la sala menjador. I joder, que me fa molta il·lusió. 40 anys és la primera vegada que guanya alguna cosa.